Lo que me sorprende y la línea de lo que comentaba Modesto, ¿no? Es el personalismo, ¿no? de Podemos y el liderazgo, vamos, mesiánico de Podemos, ¿no? No entenc quan diuen que se votarà una persona, un líder, i aquest líder tindrà un projecte. Vull dir, crec que els projectes de les persones o dels candidats que se presenten a liderar un partit se poden complementar i se pot agarrar lo positiu i lo constructiu de cada uno d'ells i portar-lo endavant. No entenc per què no. I me sorprèn una declaració de Rejón on diu que en Podemos se tiene que acabar que governar a base de decretazo, ¿no? Ells que vingueren i que eren el partit del poble, no? I de l'horizontalitat, i ara veus que al final és un líder el que dicta les idees i el que dicta les polítiques i la massa se suposa que acata, no? Jo crec que aquest sistema no és el més democràtic i que un altre model de partit pues sí que seria millor i més beneficiós per al nostre país, però al final és Podemos i ells veuran on van.